Molt bon dia a tothom i benvinguts a OPOSCat. Anem a continuar amb la nostra anàlisi supersistemàtica de l'examen de cos superior. Estem analitzant de moment la part comuna. Avui anem a veure la pregunta número 10. Recordeu, és el Codi de Procés 871, examen que es va fer ara al juny del 2026 i anem veient una a una per veure si li traiem l'entrellat, no? I li perdem una mica la por perquè ha quedat com una sensació generalitzada de que, ostres, l'examen superdifícil, és que encara que estudies no t'ho treus. Com de moment portem, ara avui farem la desena i ja portarem una tercera part de l'examen i, bueno, ni tan mal, o sigui, ni tan mal. O sigui, sí que és veritat que hi ha un parell de preguntes que dius, a veure, ja si ens posem així, doncs ja... Però com veureu al final, a veure, doncs potser és un examen en el qual era bastant inviable treure un 10, però un 9 el podíem treure perfectament. Tot depèn de les hores que hem pogut, òbviament, dedicar-hi i destinar-hi per estudiar. Però no entrem en aquella sensació generalitzada de que no, és que encara que estudies és impossible aprovar perquè això no és cert, no? Aquí avui tenim un altre exemple en la pregunta 10, no? Quan entrem aquí, a la pregunta 10 diu, d'acord amb l'article 8 de la llei 40/2015 de 1 d'octubre de règim jurídic del sector públic, la competència, fixeu-vos que la A diu que és intransferible, la B diu que és ineludible, la C diu que és irrenunciable i la D diu que és irrevocable. El que ens diu l'article 8 de la llei 40/2015 és que la competència és irrenunciable, Per tant, és la C, és irrenunciable. També ens diu aquest mateix article que és irrenunciable i inderogable. És a dir, les dos ins que hi ha aquí a l'article 8 és irrenunciable i inderogable. En cap moment ens parla d'intransferible, en cap moment ens parla d'ineludible i en cap moment ens parla d'irrevocable. És irrenunciable i inderogable. Això és l'article 8 de la llei 40/2015. Tot és entendre què vol dir això, no? Quan diem que és irrenunciable vol dir que si a tu et diuen, mira, doncs assumiràs aquest càrrec, no? I ets al capdavant d'aquest òrgan administratiu, doncs et menges les competències que vinguin acompanyades sota el braç, no? D'aquest òrgan administratiu que tu ara dirigeixes. Tu no pots dir, bueno, sí, jo seré accepto el càrrec de director general, però això, que és competència meva segons la llei, això no, i renuncio a aquestes competències. No, o todo o nada, o sigui, vas amb el PAC i ja està, no? I després també diu que és inderogable, perquè tampoc no pots dir, bueno, va, de moment ho faig perquè la llei diu que ho haig de fer, però després ho derogo, no? Tu no ets ningú per derogar res. O sigui, si aquestes competències venen atribuïdes per llei i a qui li correspongui, o bé per decret, a vegades els decrets també estableixen quines són les funcions dels departaments i etcètera, però llavors el mateix reglament, doncs, en tot cas, ja es modificarà en el seu moment. Però tu aquí ni pitxes ni cortes, acceptes el càrrec i andando que es genundio. Després entrem perquè la llei és el que jo us comentava quan fèiem les classes, no? Que la llei 40/2015 comença molt forta, no? I dius, perquè la competència és irrenunciable i inderogable. Però després diu, però, no? I llavors comencem que són les delegacions, les evocacions, i després resulta que llavors sempre sí que es poden fer cosetes, no? Per més irrenunciable que sigui. Però vull dir, aquesta, doncs, per tant, aquesta està molt clara. En els apunts, aquesta pregunta 10 la trobàveu en el tema 14. El tema 14 és el que fa referència, està un epígraf destinat a tot el tema de la competència i en concret a la primera pàgina, perquè això és el que hi ha d'entrada, quan comences a parlar de la competència, a la pàgina 1 ja us ho trobeu, perquè el primer que diu la llei, que és irrenunciable i és inderogable. Llavors ja comences per aquí, no? En plan, el que us deia, comença molt forta la llei. Després ja, com sempre, ja va fent els matisos i no, bueno, però pots delegar, pots abocar i pots fer cosetes vàries, no? Per tant, aquesta també, perfecte, sin problema. Llavors, doncs, ja en portem 10, ja portem una tercera part de l'examen i no estem tan mal, com heu vist. Res més, per part meva, moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Si voleu ampliar contingut, doncs, a través de la nostra plataforma oposcat.online o simplement, si voleu entrar al canal de YouTube, teniu un munt de vídeos que són d'accés lliure. Entreu al YouTube, al canal d'Oposcat. De tota manera, a la descripció teniu els links per més facilitat. Res més per part meva. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i, com sempre, recordeu, a tope.